Aquestes imatges que veuen fa ja 2 anys que no es repeteixen. Una trencada multitudinària amb centenars de persones a la plaça Major d'Olot. El primer any a causa del confinament i el segon, aquest any, per les mesures de seguretat. Malgrat tot, la 13a trencada de mona de la pastisseria Cacau s'ha realitzat d'una manera ben especial. De fet, ha tingut lloc aquest dilluns de Pasqua a l'obrador de la pastisseria i xocolateria. En l'acte d'esmicolament hi han participat el fill de Lluís Riera, Naum, i el seu padrí, el cuiner Oriol Sala, del restaurant El Gravat de Vic, com a representant d'un dels col·lectius més perjudicats per la pandèmia. Però per damunt de tot entenem que tots plegats tenim una necessitat d'alegries, de compartir, de trobar-nos, i la Pasqua doncs, és una mica això, és la benvinguda a la primavera, al cap i la fi. Ho han passat malament, la gent ha estat patint, vull dir, nosaltres mateixos i tothom a casa seva ha patit econòmicament, sanitàriament, familiarment, ha tingut una situació bastant complexa, un dalt a baix, de replantejar-ho tot, i consideram doncs, que era una qüestió de justícia també que tots els cambrers i cambreres, que tots els cuiners i cuineres es sentissin representats. És per aquest motiu que enguany es va plantejar una trencada de mona pensant en un canvi de cicle. I en aquest punt és on apareix la figura de tòtem com a element ancestral. Tòtem, al cap i a la fi, és una figura que totes les cultures, tots els pobles del món els han tingut de forma ancestral i que és com un homenatge, no?, que veiem doncs, a un coneixement que ens ha acompanyat al llarg del temps. I en aquest sentit, doncs, bueno, doncs un tòtem doncs, és una conjuminació de diferents figures. I nosaltres doncs, ens vam plantejar això, figures que per un motiu o altre ens cridaven l'atenció i buscar-li una mica el significat. Una part de la mona serà regalada a tothom a partir de demà i fins al dia 20 d'abril i l'altra serà fosa i venuda en forma de rajola per a finançar la trencada de mona de l'any vinent.